La rateta que escombrava l'escaleta. Hi havia una vegada una rateta presumida que escombrava l'escaleta. Mentre l'escombrava, va veure que a terra hi brillava alguna cosa. Es va ajupir per mirar-la de prop i... Oh, és un dineret! La rateta il·lusionada va rumiar i rumiar què es podria comprar amb aquell dineret. Potser una camisa de seda o unes sabates de xarol. No, millor, un llacet per la cueta. La rateta va anar a la botiga i va triar el llacet més bonic de tots, a canvi de pagar el dineret. Se'l va posar a la cua i va sortir al balcó per lluir el seu llacet nou. Ai, es trobava tan bonica! Vet aquí que va passar un gall, tot tibat, i no es va poder estar de dir-li: rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? Oh, no ho sé, va dir la rateta. A veure quina veu fas. Quiquiriquí! Ai, no, quin xisclet més estrident. Oh, tindria un ensurt cada dia al matí. Poc després va passar un porc i no es va poder estar de dir-li: rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? Ai, no ho sé, va dir la rateta. A veure quina veu fas. Oink, oink, oink. Ai, no! Quin soroll més desagradable! Oh, i diuen que sempre vas brut i fas pudor. Després va passar un ruc ben despistat i mig xorrut i no es va poder estar de dir-li: rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? Ai, no ho sé. A veure quina veu fas. I-oh! I-oh! Ai, no, atura't! Quins crits més espantosos! Em fan venir mal de cap. Al cap d'una estona va passar un gat amb un posat distingit i elegant. En veure aquella rateta, va dir-li: rateta, rateta, tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi? La rateta va mirar el gat i va pensar: que elegant! Oh, i quin somriure que té! Ai, no ho sé, li va dir. A veure quina veu fas. Miau, miau. Oh, quina veu més dolça i més melosa. Sí que m'hi vull casar amb tu, sí, vine aquí. Així que la rateta i el gat es van casar. Un cop casats, a l'hora de sopar, la rateta bullia una bona olla i li va preguntar: gatet meu, tu que ets tan galant, que em podries ajudar una mica a remenar la sopa? I tant, va fer el gat. I en acostar-se a la cassola, intentar llançar la rateta dins i només va sortir el llacet de la cua de dins de l'olla. I conte contat, aquest conte ja s'ha acabat. Espero que us hagi agradat, no oblideu subscriure-us i ens veiem el proper divendres.